for Wendy's Cinepod. Estem en el primer episodi amb convidat del nostre podcast de Florència a Singapur i estem molt emocionats, molt contents, sobretot perquè volíem que tu fossis el nostre primer convidat. Ets un gran amic i ens feia molta il·lusió engegar aquesta ronda de capítols, d'episodis amb convidats amb tu, precisament. O sigui que jo diria que endavant, que estem realitzant. La gent, si hi ha algú que ens mira, voldrà saber a qui entrevistem, no? Sí, esclar. Jo diria, faria primer una breu, petitíssima nota d'introducció per qui ens vegi ara per primera vegada. El nostre podcast, que en Manel i jo hem engegat ara, una mica el que prova és, o el que intentem és passar-nos-ho bé, divertir-nos, això principalment, i després aprendre, no? De les nostres experiències visquem fora de casa, visquem fora de Catalunya i també de tota la gent que volem portar convidada, que ens expliqui com s'ha trobat visquent a l'estranger, fent experiències sigui de feina, que d'aventura, de viatge, de qualsevol tipus. Ens interessa conèixer totes aquestes experiències i enriquir-nos amb tot aquest coneixement. I compartir-les. Que estigui interessada, no? I el primer capítol amb convidat és el senyor Òscar Lao. Què podem dir del senyor Òscar Lao, a part de que és una gran persona? És una grandíssima persona. Jo no sé si, Òscar, potser tu vols fer una petita presentació de qui ets o què fas? Bueno, si voleu, sí, si voleu us explico. Bé, primer de tot, agraïu-vos que m'hagueu convidat pel podcast. M'ha fet moltíssima il·lusió. Ara, no només pel podcast, sinó perquè ens veiem molt poc. I aquesta ha sigut l'excusa perfecta per veure'ns. Sobretot el Manu, que està molt lluny. Anava a dir una parolota. Però diguem-ne que està molt lluny. Llavors m'ha fet molta il·lusió que em diguéssiu de veure'ns. Vull dir, això ho hem de fer molt més sovint a fora del podcast. Bé, jo em presento. Jo soc l'Òscar Lao, vaig néixer en un planeta molt, molt llunyà i quan va esclatar aquest planeta vaig a caure a Mataró, on els meus pares adoptius em varen criar. Vaig néixer fa... Es poden dir edats? Dates? Sí. Pots mentir. Vaig néixer fa 49 anys, ara al setembre farà 49 anys, i tota la meva vida ha estat a Mataró. La meva vida laboral ha estat a Barcelona. Llavors vaig estudiar biologia i d'allà vaig fer el doctorat. I una vegada acabat el doctorat vaig marxar fora. Bé, durant el doctorat ja vaig marxar fora. Vaig estar 5 mesos a Ferrara i després del doctorat vaig estar com 10 anys i una mica més a Holanda, a Rotterdam i després a una altra ciutat que es diu Leeuwarden. I bàsicament aquesta és la meva vida resumida, molt resumida. Tinc 2 nens, tinc dona i ara mateix estic visquent a Premià de Mar, que és un poblet, té 30.000 habitants al costat de Mataró. Molt bé, tens superpoders o...? Perdona? Tens superpoders? Sí, el de la calvície. Aquest planeta que... El de la calvície, principalment. Però he vist que aquí... Jo també estic una mica... Sí, jo he vist que a la Terra n'hi ha molts. Dic, hòstia, mira quants d'aquest planeta. En David segueix igual, Si t'has fixat, ell no... Sí. No, però, mira, haig de dir que segurament és la llum del sol que no fa veure el meu superpoder, que són les canes. El David fa molta ràbia. Sí que es veuen. Sí, doncs us dic que normalment es veuen molt més, Sí, que el David em fa molta ràbia. Aquesta llum m'està afavorint bastant.
Sí, i a més és només, no és només, Òscar, no és només el cabell, és tot. Tot fa ràbia, El A mi em veus fa i dius, ràbia. hòstia, és que... És com el David de Michelangelo, que està allà i dius, però no canvia, clar, està fet de pedra, doncs és el mateix, tio. Vaig fer un logo pel podcast i vaig posar el David de Michelangelo, no? en el logo i pensava, hòstia, mira, és convenient, Convenient, perquè mira que té com una retiradita aquí en David. En Batman. Si sembla. Vale, Bueno, no sé, escolta, m'interessa molt saber una mica, a part de les altres coses, no?, de la vida, però el que seria l'interès principal del podcast, les teves experiències a Holanda, no? Perquè és un país que crec que té molt bona fama entre els catalans. No sé si és per l'efecte Cruyff, potser, però també és un país que té coses, té mala fama en certs aspectes, per almenys de gent amb la que he parlat, del temps, per exemple, que té un temps que no és gaire agradable, coses així, no sé, m'agradaria que em fessis 5 cèntims, Vale. quines experiències, quines coses bones i dolentes, no? Et vas trobar sobretot al principi, quan vas anar cap allà. Sí, clar, a veure, Manu, jo em poso un context també, perquè el que diré potser s'ha tret una mica de context, no es pot entendre. Clar, jo quan vaig acabar la tesi doctoral, jo volia quedar-me aquí a Barcelona perquè tenia la xicota, tenia la família aquí, però quan fas ciència és complicat. Llavors, tens més oportunitats de continuar fent ciència, en acadèmia sobretot, abans. Ara està canviant una mica. Si feies una estada fora, no? Llavors, la meva experiència ve donada per la motivació de sortir fora, no? Has de sortir fora. Llavors, Holanda va ser un dels països que vaig estar mirant, però vaig estar també mirant Anglaterra, vaig estar mirant Alemanya, a Itàlia vaig mirar una miqueta, però la situació a Itàlia també, llavors, ara no sé com està, però crec que segueix igual com aquí. A nivell científic no era molt bo, llavors al final doncs em vaig decantar per Holanda. També diguem-ne que em van agafar, vull dir, no és que només jo diguem-ne que seleccionés el lloc, sinó que també t'han d'agafar, i aquests jocs aquestes places són molt competitives. Llavors, allà a Holanda, clar, jo vaig arribar amb aquesta hàndicap, no?, de dir, clar, jo és que em vull quedar a Barcelona. I això ja diguem-ne que em va trasbalsar una mica. Clar, jo anava amb una visió que era molt naïf. Ara pensant-ho, dic, també el problema era meu, perquè la visió que portava era una visió de no, és que és un lloc super ultra mega obert, on la gent és superamigable, tot és happy flowers, i clar, arribes allà i veus que això no és així, vull dir, és un lloc normal, amb els seus pros i els seus cons, no? És veritat que un diguem-ne, de les parts que més em va tocar els nassos al principi va ser el temps, perquè allà el temps plou molt. Vull dir, a més, no és una pluja que sigui torrencial, sinó és una pluja aquesta que et va calant de mica en mica, i això és com la gota malaia, saps? Acaba entrant al cervell. I clar, això també condiciona molt a la gent, perquè nosaltres aquí estem acostumats a sortir fora, surts del treball, te'n vas amb els amics a prendre una cervesa o en una terrassa a fer la xerrada. Clar, allò allà doncs, no és tan normal pel temps i també per les franges horàries. Clar, l'hivern allà es fa de nit molt, molt aviat. Cap a 4:45 ja és de nit. Llavors la gent fa molta vida a casa amb amics que són íntims, diguem-ne, i costa molt fer amistat, això primer, i després, doncs, això, que sortia jo a les 5, les 6, les 7, les 8 del vespre, i allà no veies ni Déu, i allò semblava Zombieland. De fet, el primer dia que arribo, que surt el sol, no? Que jo vaig arribar allà a mitjans de febrer. Doncs fins mitjans de maig no vam veure el sol. Doncs, més o menys, vull dir, va ser així. Surto eren les 7:15,
i clar, ells això també, els horaris els tenen molt fixats, no? Ells fan fins a les 5 de la tarda i marxen. I no els hi diguis que es quedin una mica més, que això està bé, vull dir, no és una crítica. Llavors surto del treball i em trobo tota la penya allà com si fossin llangardaixos, tio. És que vull dir, la imatge era la mateixa. Tirats tots pels parcs. I jo deia, què ha passat aquí? Dic, que estan fent alguna festa o alguna cosa? Jo no m'he enterat. I no, era simplement que havia sortit el sol i llavors estaven agafant vitamina D. Tio. Va ser molt flipant. I clar, aquest tipus d'experiències, diguem-ne, que et condiciona, no? Val a dir també que Rotterdam és una ciutat molt, molt gran. Llavors té, doncs això, té barris que estan molt bé i barris que estan no tan bé. Jo estava en un dels barris que en principi m'havien dit els holandesos que no estava molt bé, perquè era on hi havia tradicionalment els coffee shops. Ara l'han canviat molt, eh? Ara l'últim cop que vaig estar allà fa 4 anys, em sembla que sí, l'havien deixat molt, molt maco. Però quan vaig arribar allò, doncs allà hi havia la gent que consumia. I aquesta és una altra cosa que em va sobtar també molt, perquè tu dius, clar, tenint aquesta mentalitat de no, han legalitzat les drogues blandes. Les dures ho van intentar, però es veu que va anar molt malament. Bueno, les dures són rotllo cocaïna, heroïna, clar. Però tipus el hachís, el cannabis, doncs aquest està més o menys legalitzat. Tot i que és una legalització una mica estranya, si voleu també en parlem. Però a mi el que em sobtava també molt és que els preguntaves a la gent d'allà holandesa i em deien que ells no consumien. Dic, claro, com heu fet una llei per legalitzar-ho quan ningú no consumeix, no? No, això són per als estrangers, són per als foranis. Clar, això també m'ha sobtat molt perquè dic, hi ha com una espècie de doble, evidentment sí que consumim, però hi havia com una espècie de doble moral de dir, no consumim, això no va amb nosaltres, no? Vull dir, clar, tot aquest tipus de cosetes em varen condicionar molt, sobretot al principi, quan estava jo allà sol, perquè tenia la meva xicota, la meva dona ara, la Lourdes estava acabant la tesi doctoral aquí a Barcelona, i els 2 primers anys van ser durillos en aquest sentit, de veure que arribes a un lloc on tu pensaves que la gent era super oberta, no és així. Penses que faràs amics, al final fan moltíssims amics, però tots eren d'una certa latitud, vull dir, italians, moltíssims, el Gianluca que el vareu conèixer, grecs, turcs, francesos, però ja arriba un moment que dius, costa molt fer amics, de tenir amistats. I la gent holandesa amb la que vaig acabar fent amistat, clar, tots tenien o bé el xicot o la xicota era del sud d'Europa o de Sud-amèrica. Llavors, clar, deies, vale, doncs potser no sou representatius del pool global. Després, ja quan va arribar la que seria la meva dona, la cosa va canviar. La veritat és que Rotterdam és una ciutat que és molt cosmopolita. Si t'agraden Bueno, ja ho sabeu quan vam venir, que jo deia aquests edificis i tal, però si t'agrada l'arquitectura, realment és un lloc espectacular. Trobes gent de tot, vull dir, tens totes les cuines del món. A mi m'agradava moltíssim d'allà la cuina surinamesa. Surinam va ser colònia, ara és protectorat, em sembla, holandès, i la veritat és que la cuina que tenien era espectacular. Vull dir, se t'agafava directament a les artèries, però estava boníssima. I aquesta va ser més o menys la meva experiència a Rotterdam. Després d'això, als 6 o 7 anys d'estar allà, comença ja tota la crisi immobiliària, que també pica allà molt fort. Vull dir, allà van tenir... Sempre ens queixem que això va picar molt fort als Estats Units, sobretot a Espanya, que ens van deixar amb el cul en l'aire, però allà també va picar. Vull dir, a Holanda va ser un dels primers països que va de rescatar un banc perquè se n'anava tot a fer punyetes. I llavors allà també la crisi econòmica va portar una crisi laboral i uns retalls, per l'altra banda, totalment comprensibles, sobretot en ciència. I això va fer que jo perdés el meu treball i la meva dona també. Llavors va trobar una feina a Leeuwarden i van marxar cap allà. Leeuwarden està al costat de Groningen, és a dir, al nord d'Holanda, és Friesland,
I la veritat és que és una ciutat d'uns 130.000 habitants, però és gairebé com un poblet. És tot verd, perquè està el que seria el camp, i és la capital de Friesland, però la veritat és que és un lloc molt, molt bonic. I per tenir nens i viure-hi està molt bé. Si vols fer una mica de vida cosmopolita o de sortir fora, així, a mi la impressió que em va donar, no ho vam mirar tampoc, ja teníem el nostre primer fill, el Sergio. Jo crec que deu ser una mica complicat per trobar una mica diguem-ne, de discoteques i coses així. Aquesta és la impressió que em va donar, però per tenir fills estava molt bé. La veritat és que en un lloc... Buah. I d'allà, el 2015, em va sortir l'oportunitat de tornar aquí a Barcelona i ja vaig tornar. I la Lourdes ja... Sí, digues. Una cosa. Quan vas trobar aquesta segona feina ja buscaves per tornar? I vas trobar aquesta segona feina sense poder trobar feina aquí? O... Sí. Jo, de fet, clar, la meva idea sempre havia estat, i això també va ser el meu error, vull dir, ara mirant en retrospectiu dius, no ho vas fer bé. La meva idea sempre havia estat anar a Holanda, fer com un període d'un parell d'anys, fer currículum allà, no? El currículum acadèmic, que bàsicament el currículum acadèmic consisteix en treure articles científics, treure treballs científics i mostrar-los a la comunitat científica, que els acceptin i que aquests treballs siguin rellevants. No? La rellevància hi ha moltes maneres de mesurar-ho, però un és on es publica. Hi ha revistes que són molt prestigioses, si publiques allà és que és molt bo. Llavors, la meva idea sempre havia sigut així. Agafes un parell d'anys, tornes cap aquí, t'estabilitzes, perquè estabilitzar-te aquí és complicat, i llavors ja vas tirant. Llavors, el fet de passar de 2 anys a 4 anys, a 6 anys, a 7 anys, en tot això, al mig també vaig tenir el període que el meu pare es va posar malalt, de càncer, llavors era tot plegat, era una mica neguitós. Però un dels neguits més grans que tenia, que vaig tenir, que aquest va ser el problema, era això, era que jo volia tornar. I jo deia, hòstia, és que s'està allargant això i jo vull tornar. Això quan va venir la Lourdes, la meva dona, va canviar una mica, no? Llavors el xip és de, bueno, doncs estem aquí, estem molt bé, perquè estàvem els dos molt bé. El sou allà a Holanda era molt bo, comparat amb el que havia estat cobrant aquí i amb el que he cobrat quan he tornat aquí. Es podia fer coses, podies viatjar, Holanda tenia unes comunicacions molt bones, la bicicleta estava collonuda perquè podies anar amb bici a tot arreu, no calia el cotxe, de fet, vull dir, vàrem portar el cotxe que tenia aquí durant una temporada i el vàrem tornar perquè no valia la pena. Això és molt xulo, el fet de poder anar amb bicicleta per tot arreu. Sí. Això estava molt bé, tio. Això ho trobo a faltar. Em manca aquí. Vull dir, però aquí, d'altra banda, si a mi em deixessin aquí a Barcelona, per exemple, amb bicicleta, no hi aniria, perquè és perillosíssim. Jo vaig la penya amb bicicleta i dic, bueno, vosaltres sou kamikaze. No, allà està tot muntat d'una manera, diguem-ne que està tot molt més legislat en aquest sentit. Llavors, els carrils bici són carrils bici. Els carrils de cotxe són carrils cotxe. Els cotxes es respecten les bicicletes. Tot i que, evidentment, hi ha accidents de cotxe i de bici, això m'ho deien allà, però aquí, vull dir, aquí és la jungla. Vull dir, és complicat. Aquesta cosa, veus, per exemple, jo que també vaig estar un temps visquent a Holanda, també a Rotterdam, a prop teu, és una cosa que a mi em va sorprendre perquè moltes vegades em donava la sensació, no sé si tu m'ho pots confirmar, de que la preferència total sobre cotxes, inclús vianants, és per les bicicletes. Sí. Aquesta és la impressió que jo tenia, sí. I els carrils bici són sagrats. Vull dir, si tu ets vianant i et fiques en un carril bici, et diran de tot en holandès, amb tota la justícia del món, És a dir, les bicicletes tenen aquest carril i aquest carril es respecta. Això aquí, per exemple, no passa. A Mataró, doncs, has d'anar amb 1.000 milions d'ulls perquè les bicicletes, els cotxes es fiquen als carrils bicis, tots ja que ara han ficat uns pals per evitar que això passi.
les bicicletes surten del carril bici i es fiquen al mig de la carretera, és perillós. Això a Irlanda no, vull dir, està molt bé. En aquest sentit, ja et dic, això, tot el que és el fet de poder conèixer tanta gent, el fet de poder conèixer tantes cuines, que ja estan integrades, no és una cosa exòtica, és part del dia a dia. Vull dir, tu vas als supermercats i tenen tot un reguitzell de productes que són d'això, doncs, de les colònies que han tingut, de Surinam i tal, i estan molt bons. Sí, sí. I escolta'm una cosa, que després potser tornem al tema gastronomia. De tot el que ens explicaves abans, pot ser que, si cronològicament coincideix, potser no m'equivoco, que tu vas anar a Holanda, com deies, ja amb l'idea de que era una cosa temporal i per tornar. Però en realitat la primera experiència una mica important a l'estranger va ser a Itàlia, a Ferrara. Sí. O sigui que, clar, pot ser que també et condicionés, si vols ara ens ho explicaré una mica a Ferrara, com et vas trobar, però pot ser que quan vas anar a Holanda anessis una mica amb l'idea que et portaves ja a la motxilla de Ferrara i això també potser et va sorprendre, et va xocar una mica? Sí, és que jo anava amb molts prejudicis, ja et dic, de prejudicis tant de culturals, de pensar, hòstia, que els holandesos són superguais i tal, que no dic que no ho siguin, però en el sentit que tenim aquí de no, això a fora d'aquí no passa, allà són molt més oberts, no, veus que no és així. I després l'altre cas, clar, és que estem parlant de Ferrara, vull dir, clar, jo allà a Ferrara vaig estar primer 3 mesos, el 2002, em sembla que va ser, a la tardor, i després vaig estar 2 mesos més a l'estiu del 2003. Clar, allò era espectacular, vull dir, Ferrara a mi em va agradar moltíssim, vull dir, la ciutat és preciosa, a nivell històric és brutal, a nivell de gent també, clar, arribes allà i els italians, doncs, una altra cosa no, però són superoberts i anem allà, i anem a fer, no sé què, no sé quanto. I llavors, diguem-ne que l'experiència va ser totalment diferent. Clar, jo imagina't, arribo a Holanda i el primer dia, el primer cap de setmana, que ja estic allà, més sol que un gamarús, arribo a dilluns i em trobo un dels que treballava amb mi, que era, el noi era maco, vull dir, es podia parlar i tal, i li dic, ei, què tal, tio, com estem? Això en anglès, diu, què tal, com ha anat el cap de setmana? Clar, el tio em mira així, no em mira de dalt a baix, em diu, fine, es dona la volta i se'n va. Clar, hòstia, què ha passat aquí, no? Dic, hòstia, això és que no, vull dir, és que no, saps, que no vol parlar amb mi, ja està. I no, després parlava amb ell i tal, no sé què, però tot a nivell, diguem, laboral. Quan anaves a coses personals, no. Fins, evidentment, que hi havia alguna festa de l'institut, llavors els tios es posaven finos, i abans érem els millors amics del món, no? Era, my friend, no sé què. El dia següent, quan ja s'havia passat la taja, parlava amb ell, i una altra vegada, fine, hòstia, puta, tio, si hem compartit begudes, tio, què m'estàs... Clar, això a Itàlia no passava. A Itàlia tots érem amics de l'ànima, vull dir, i fèiem dinars i sopars a casa d'un i de l'altre. Vull dir, me'n recordo més, allà a Ferrara els hi vaig fer un sopar, no? I llavors va venir tot Cristo, no? I tot Cristo, no sé per què, tot Cristo em portava una ampolla de vi. Els havia dit, no porteu res, tots una ampolla de vi. Clar, vaig acabar amb 20 ampolles de vi, no sé, una barbaritat. I en menys d'un mes marxava cap a Barcelona. Dic, hòstia, hi havia vins molt bons. Dic, què faig jo? No em puc portar tot això a la motxilla. Llavors dic, no passa res. Doncs això me'ls bec jo. Llavors cada nit anava a obrir una ampolla de vi i vull dir, cada nit acabava taja. Però, vull dir, això no... Després els hi explicava i els tios es fotien de riure. Hòstia, no, però què fas? Clar, això a Holanda impossible de pensar de fer una cosa així. Vull dir, acabaves tenint els contactes i amb els que feies la xerinola érem gent del sud d'Europa. De fet, quan vaig estar allà a Ferrara vaig aprendre tot el que eren les parolacce de Ferrara, però és que quan estava allà a Holanda, clar, tots els amics eren a més del sud d'Itàlia i allà vaig aprendre totes les parolacce del sud d'Itàlia. Vull dir, allà, per exemple, a Holanda
perquè dic, bueno, intentaré fer amistat, no? I intentaré trencar el gel. Els hi preguntava, però vosaltres, quan voleu insultar algú en holandès, com ho feu, no? Per també integrar-me. Dic, bueno, pues ja s'aprenc una mica l'idioma. Clar, em deien, no, és que nosaltres no tenim paraulotes. Dic, clar, tio, tots els idiomes del món tenen paraulotes. Vull dir, això no és així. No. Fins que me'n vaig enterar que algunes de les paraulotes que tenien era desitjo que tinguis càncer. Dic, hòstia. Dic, potser això és una mica massa extrem per la meva cultura, no sé. Vull dir, clar, no? Tenen molt poques paraulotes i a més diguem-ne que no ho exterioritzen. Vull dir, llavors és una altra cultura i és així. Vull dir, a tu mano, tio, que allà, vull dir, si a mi em semblaven els holandesos aliens, tu suposo que et deuen semblar, vamos, i al revés, vull dir, no? Mira, tu, ara que m'ho comentaves i hem tingut aquest moment així de pausa, i pensava una mica, no? I dius que és quelcom cultural, i per suposat que és cultural, no? Perquè, per exemple, quan jo estava a Bali, això que dius d'anar de festa i aquestes coses, ho fas amb la gent europea, no? La gent d'allà treballen a lo millor de lo mateix que treballes tu, però per ells és una feina i per tu és més com un hobby, no? Però ara que comentaves, jo estava pensant, potser sóc jo només, però jo veig molta similitud a aquesta mena com d'actitud més introspectiva o més introvertida. S'assembla una mica al que són els asiàtics del nord, no? Els coreans i els japonesos, que parlàvem amb en David l'altre dia, teníem una conversa i li explicava, no? Que són gent molt, molt reservada i tal. I em dona com una mica la impressió de que la gent del nord d'Europa també, salvant les diferències, per suposar que són molt diferents, no? Però veig com una mica de símil, no? Entre la sangre ardiente aquesta de la gent mediterrània i també una mica en el sud-est asiàtic, que són la gent també una mica més semblant en aquest aspecte, i la gent del nord. I em preguntava, tu que ets un expert, no?, en genètics i tot això, si és només genètic o, per exemple, hi ha condicionants com, per exemple, el clima, no? Gent que viu en llocs més freds potser condiciona aquest tipus d'actitud o és només cultural o tu què creus? No, ha de ser les dues coses, Vull dir, hi ha un component genètic segur i també hi ha un component cultural molt gran. Vull dir, al final, si vius en un lloc on la quantitat d'hores de sol que tens és molt limitada, el temps sempre està plovent, vull dir, al final acabes fent vida dintre de casa, vull dir, nosaltres som éssers socials, això sí que és totalment genètic, vull dir, els humans som éssers socials. Llavors, d'alguna manera, has de bypassejar aquest problema. Llavors, hi ha components genètics bueno, que la gent els nostres ancestres s'han hagut d'adaptar biològicament a aquestes condicions i hi ha també, evidentment, tot un reguitzell de condicionants culturals que fa que això sigui suportable. Vull dir, perquè si no seria... Però aquests condicionants condicionals culturals venen modificats pel temps, no? Pel weather i la zona, perquè em fa com la impressió de que si vius en un lloc fred, trist, per dir-ho d'alguna manera, el lloc és trist, no? Diguem que Holanda, el que és em parlo del temps, no fa sol, plou, doncs condiciona, no? Potser una mica a la manera de ser de la gent. Total, i condicionar fins i tot la manera com fas el menjar, és a dir, el menjar holandès, per això us deia que el surinamès era molt bo, l'holandès, vull dir, salvant les distàncies, i no dic que sigui dolent, però teníem molt pocs plats, vull dir, comparat amb la diversitat de plats que podies trobar en altres cuines que havien importat, ells tenien molt pocs plats que eren típics holandesos, vull dir, que estan bons, però no... Clar, això també, el punt és aquest, que si el clima on has de créixer, que actualment, a més, Holanda és una de les potències mundials a nivell d'agricultura, però tradicionalment, si el clima on vius depèn del sol i sol el veus de tant en tant i en pintures del Van Gogh, doncs és normal que no tinguis, que la dieta sigui molt pobra
I això també et condiciona, no? Vull dir, jo, per exemple, això també és una altra anècdota amb un dels amics italians que tenia, al principi sobretot ens cagàvem amb tot. Vull dir que arribaves allà a menjar al restaurant de l'hospital, jo treballava en un hospital i sempre el mateix. I dèiem, me caso en l'olla. I llavors ens queixàvem, no? Entre l'italià i jo, hòstia, això no es pot menjar, vull dir, tots els dies el mateix, el puré de patata aquest amb trossos de coses, vull dir, què és això? I un d'ells, un dels holandesos em va dir, però de què us queixeu? O sigui, el menjar no té proteïnes. Això que esteu menjant no té proteïnes, no té carbohidrats, no té lípids. Doncs ja està. Clar, dius, per nosaltres, tant per l'italià com a mi, per mi, el menjar no és només un acte biològic de necessitat, que si no menges et mors. Un plaer, És un acte és un plaer. cultural i un plaer. Vull dir, tu quan seus a una taula i menges amb els amics, no? I ja està. I fas potser al final el menjar és lo de menys, però tens això. Quan això ja ho tens, com a mínim vols que el menjar sigui bo, no? Jo què sé, a Itàlia, vull dir, què s'haig de dir, no? Llavors, clar, això és un altre condicionant que dius, per què? Clar, al principi això em va sobtar molt, dic, hòstia, no pot ser. Però al final arribes a la conclusió de que, evidentment, tot és un paquet, no? Un package, i el compres o no. Però sí, és evident que hi ha canvis del nord al sud. Jo, com a mínim, la meva experiència així m'ho va demostrar que hi havia, sí. Sí, mira... Abans que en David... Ah. Mira, jo sé que en David et vol preguntar alguna de menjar, estic convençut. Bueno, més o menys, sí. Sí. Només et vull preguntar una cosa, per no canviar de tema i després tornar-hi. M'interessaria perquè tu vas estar condicionat. Tu no volies marxar i això es nota en el que ens expliques. I pel que em sembla, en el món en el teu món professional és algo que segurament li passarà a molta gent, no? Perquè aquí a Espanya no hi ha gaire sortides. A mi m'agradaria que donessis si, per exemple, hi hagués algú que es trobés en la mateixa situació que tu, de tenir que marxar a un lloc com Holanda i tenir-ho que fer a la força, per dir-ho d'alguna manera, que donessis consells. No dir si ho haurien de fer o no, perquè al final en una situació així ho has de fer sí o sí, però, per exemple, donar consells de com fer-ho sense tenir que sofrir com vas sofrir tu. Bueno, sofrir és molt relativament, vull dir... Ja. Jo em queixava molt, però em queixava molt perquè jo sóc així, vull dir, no... em queixo molt de tot. Jo el que li diria a aquesta persona és primer de tot que canviï el xip. Vull dir, que és veritat que si has de marxar forçat perquè tens la vida tens en un altre lloc i has de marxar a un altre lloc, doncs això és una merda, sense pal·liatius. Però quedar-te només enrocat amb aquesta visió de això és una merda no és productiu. No és productiu a cap nivell. Llavors, jo, per la meva experiència, a part d'aquests primers mesos que van ser, ja et dic, durillos, fins que no vaig començar a canviar el xip i vaig començar a tenir una mica de vida dintre de l'ecosistema de Rotterdam, vaig fer amics i de més, això no va ser productiu. Aquests primers mesos que deia jo què estic fent aquí, jo no vull estar aquí, realment l'únic que em van portar va ser més frustració. Jo el que diria a una persona que ha de marxar és embraça-ho, accepta aquest canvi i ja veuràs que hi haurà coses bones i dolentes. A mi em va passar, vull dir, al final vaig conèixer gent extraordinària. Vaig deixar gent extraordinària a Mataró. Per exemple, a mi em va tocar molt els nassos a no poder veure-us cada setmana. Vull dir, això a mi em molestava. I, de fet, els primers mesos jo em llevava sobtadament, no?, per la nit i allò amb ansietat, no? Deia, què m'està passant? Fins que una nit vaig aconseguir recordar-me del somni. I el somni era heavy, tio. El somni era simplement que caminava per la platja de Mataró i
i sentia el rumor de les ones als meus peus. I això em produïa una ansietat. Fins que no vaig a exterioritzar això, i deia, hòstia, què em passa? No sé per què em passa. Perquè aquesta era, la melancolia que tenia era aquesta, era de jo volia estar en un altre lloc. Una vegada això passa, doncs veus que hi ha tota una sèrie de coses que estan molt bé, també, on vas. Llavors, la meva suggerència seria també de canviar una mica el xip com més aviat millor. Un altre punt també que a mi em va tocar també als nassos era, jo marxo fora, però jo marxo fora per aprendre, perquè evidentment sempre tenim la visió de que aquí a Espanya, a Catalunya, es fa una ciència de xitxinabo, i no és així. Clar, surts fora i veus que, evidentment, ells fan projectes que tenen un impacte més gran, però no és perquè en sàpiguen més, sinó perquè tenen més diners. Llavors, jo sempre, quan vaig arribar allà, deia, hòstia, dic, és que aquí estan matant pardals amb missils Pershing 1-2. Clar, aquí a Catalunya, a Espanya en general, per matar pardals et donen un partigonet així i ens dius, i has de matar 4 pardals amb això. Clar, ells agafen, tiren, fan un projecte que no se sap ben bé on anirà, però que és d'un fotimer de diners i alguna cosa surt. I clar, aquest tipus de projectes acostumen a ser molt disruptius perquè van en contra una mica, per això fiquen tanta pasta, van en contra una mica de la línia general de pensament. I per això, com que és tan disruptiu, quan surt alguna cosa, perquè molts cops no surt res, evidentment, quan surt alguna cosa és un gran canvi a nivell científic. Dius, ostres, que són visionaris, no? És que tenen més pasta. Llavors poden fer projectes que són més arriscats. Això a mi aquest tipus de coses em va tocar també als nassos perquè vaig dir, però això no és aprendre, això no és realment... No m'esteu ensenyant res que no hagués pogut aprendre per mi mateix si em donguéssiu més diners. I bueno, aquesta va ser la meva experiència. Però jo li diria a qualsevol persona que canviï com més aviat possible de xip, que intenti contextualitzar el lloc on està i que intenti veure les parts bones, perquè n'hi ha, ja et dic. Jo vaig conèixer gent molt interessant, al lloc, al final, doncs això, vaig conèixer cuines molt diferents, vaig veure també coses d'allà d'Holanda que em van agradar moltíssim, tota la part de poder viatjar en bicicleta, em sembla, entre ciutats, que estan a 30, 40, 50 quilòmetres, em va semblar espectacular. Nosaltres vam anar fins a l'Haia, a Denac, amb bicicleta, que està a 35 quilòmetres. Vull dir, i clar, tot això són coses, experiències de vida que després, retrospectivament, dius, ostres, està molt bé. Els meus 2 fills van néixer allà també a Holanda. Vull dir... Tenen la doble nacionalitat o...? No, perquè allà si els teus pares si un dels 2 pares no és holandès, el teu fill no és holandès. Vull dir, pot demanar la nacionalitat als 18 anys, després de fer l'examen de nacionalitat d'immigració com qualsevol. Això és una altra història. Vull dir, nosaltres tenim la idea de que els holandesos són molt open mind, no? Que és veritat, comparat amb altres pobles són molt open mind, però tenen una paraula, per exemple, per referir-se als que no són d'allà, que es diu al·lòcton. Vale? Llavors, tu ets un al·lòcton. I dius, però no sou tan open mind? Bueno, sí, som open mind, però distingim els d'aquí i els d'allà. No? Llavors, una altra cosa, doncs allà tenen també molta immigració turca, sobretot, i es nota, vull dir, ja tenen barris que són bàsicament guetos, tu. I això passa, vull dir, és veritat que estan fent... Això passa a tot arreu. Aquí també tenen paraula per als estrangers, a tot arreu tenen paraules per als estrangers. Clar, però el punt, Manu, és que jo sempre havia tingut, però això és prejudici meu, que jo després veient i dic que el problema és meu, no és d'ells. Jo sempre havia tingut aquesta visió, no, han legalitzat la prostitució, han legalitzat les drogues, són molt open mind, molt no sé què. Clar, arribes allà i veus que sí que són respecte als barems que nosaltres teníem aquí, doncs són més open mind, però no és que siguin open mind. Vull dir, tenen molt ben definits fins on pots arribar, saps? I això, ja et dic, això era prejudici meu i no entendre això. Per això, en aquest sentit, també em va anar també molt bé, perquè és aquesta visió naïf, no?, de dir, és que
no és així. Vull dir, a tot arreu hi ha les seves coses. Sí, sí. Jo, perdoneu, perquè hi ha diverses coses que, a veure si me'n recordo de tot, del que hem estat comentant, que em semblen superinteressants i que estic molt d'acord, com per exemple el tema que deies de els recursos, no? Que moltes vegades la diferència entre països com Holanda i països com Espanya o Itàlia no és les capacitats, no? El ser més intel·ligent o estar més ben preparat, sinó la disponibilitat o no de recursos per fer les coses. I efectivament, bueno, crec que no podem dubtar d'aquesta cosa de que en un país com Holanda hi ha la possibilitat d'utilitzar recursos, cosa que a nosaltres moltes vegades no ens passa. Una altra cosa, també del que havíem parlat d'aspecte social, que a mi sempre em va sorprendre ja a Holanda, és que, com tu ben deies, no? El fet de que, sobretot influenciats per al clima, no poden fer tanta vida a l'exterior, després tu veus que fan molta vida a l'interior, a les cases, hòstia, tu caminant pel carrer, veus cases molt guapes, però sobretot que estan obertes. És a dir, tenen finestres enormes, tu veus tota la casa, que aquesta cosa és diferent, no?, a nosaltres. Nosaltres, quan anem a casa, una mica Sí, la sí. tendència és tancar-se, que ningú de fora vegi el que estic fotent a dins. En canvi, allà moltes vegades és al revés. Obren tot, suposo també per rebre més llum, i tu veus, podries mirar, quedar-te allà amb crispetes, anar mirant a veure què foten dins de casa la seva vida. Aquesta cosa també a mi em va sorprendre moltíssim. Un Sí, últim sí. punt, i no sé si voleu entrar més, per exemple, en el tema de drogues, que ara se'n parlava. Eh, Tu abans has dit que t'havia sorprès el fet de que, tot i que havien provat a regularitzar tota la qüestió de drogues, al final els mateixos holandesos deien no, nosaltres, o sigui, això és per als guiris, no? Per als pringats anglesos, espanyols, italians que venen aquí a fumar. O sigui, tu creus que aquest fet que s'hagi arribat a aquest punt precisament és perquè ells ho han legalitzat? És a dir, si a Espanya es legalitzés la qüestió marihuana, o no diem coses més dures, al final la gent acabaria reaccionant de la mateixa manera o no? O hi ha un altre component que per ells potser els hi fa És pensar que, d'aquesta manera? és que és curiós, perquè el concepte de drogues allà és... Perquè, primer de tot, només són drogues blandes que poden estar legalitzades. Evidentment, només es poden prendre aquestes drogues blandes en determinats llocs dels coffee shops, però el que és interessant és que el cultiu d'aquestes plantes està prohibit. Llavors dius, com hi ha alguna cosa que em quadra, perquè no creixen espontàniament, d'algun lloc han de venir. Llavors hi ha tota una màfia que es dedica bàsicament... Clar, el punt és aquest. Hi ha tota una màfia que es dedica a fer a cultivar aquestes plantes i a portar-les. Per exemple, hi ha tot el tràfic el que es diu morcomàfia, que la porta des de Marroc fins a Holanda i passant per la península Ibèrica. Llavors, això és curiós, no? Perquè dius, si has legalitzat una cosa, perquè no legalitzes l'altra, no? Vull dir ho fas com una espècie de alegal. Vull dir, uh, per mi és surrealista. Diguéssim que ells han legalitzat des de la frontera cap a dins. No, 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 no. Ells legalitzen que tu puguis fumar, però no han legalitzat el que tu puguis cultivar. És a dir, tu no pots cultivar plantes de marihuana allà a Holanda. De fet, em comentaven que una manera que tenen la policia de trobar a les granges de marihuana, sobretot a l'hivern, és anant amb un helicòpter i on veuen que hi ha una casa que no té neu al taulell, al teulat, diuen, hòstia, aquí hi ha alguna cosa. I, evidentment, aquí hi ha alguna cosa, saps? Clar, això és curiós i fa que llegir per sota llegir tot això que en diuen la morcomàfia, que allà a Holanda va ser molt,
diguem-ne, molt sonada perquè van fins i tot amenaçar a una de les princeses holandeses. Vull dir, imagina't el nivell de poder que poden arribar a tenir aquest tipus de màfies. Llavors, això és curiós perquè ells diuen, jo no fumo, però evidentment algú fuma. I a Rotterdam és veritat que hi ha molta gent que ve de fora, però molts guiris, però hi ha també un consum propi de gent que viu allà, vull dir, perquè tu ho veies quan passaves pels coffee shops, vull dir, nosaltres vivíem al carrer dels coffee shops, tu te'n recordes? I allà hi havia uns coffee shops i els veies. Drogues com, per exemple, la dels fongs al·lucinògens, aquestes, quan jo vaig arribar, encara estaven actius, però al cap de molt poc temps els van il·legalitzar. Perquè ja, diguem-ne, que aquest tipus d'al·lucinògens s'havien trobat amb casos tan bèsties com d'un tio que s'havia llançat des d'un segon pis a un canal a Amsterdam. I clar, deies, ostres, això és perillós, no? Llavors, clar, aquests els van il·legalitzar. Diguem-ne que el llindar de les drogues, almenys la meva impressió, no sé si ara ha canviat això, però el llindar de les drogues allà a Holanda era molt difús. No és que tingués un segell d'això està aprovat o no. Està aprovat, sí, però no. I el mateix passa amb la prostitució. Vull dir, la prostitució ja al barri roig, no? El Red Light District, però en principi està pensat perquè les dones que volen exercir la prostitució de manera voluntària puguin fer-ho amb totes les garanties de la llei, que això em sembla que és correcte. El problema és que que em comentaven els propis holandesos que hi ha també molta màfia ficada allà, vull dir, hi ha molta dona explotada, amb la qual i de fet hi ha tot un moviment dintre de l'església, em sembla que és de l'església, no sé quina església és, que es dedica a treure dones de fora de la prostitució, a treure-les fora de la prostitució. Perquè ja et dic, no està tan clar que això sigui una activitat completament voluntària, no? Els hi treuen els passaports, em comentaven també, vull dir, no sé. Llavors, diguem-ne que hi ha aquesta virtualitat també, no? De dir, som molt oberts, però no et passis, no? Vaja, que hi ha... o sigui, en teoria hi ha tot un marc de funcionament i legalitat, però que en realitat no és tan clar. Sí, feta la llei, Hi ha feta la molts trampa. grisos. Sí, feta la llei, feta la trampa, i després això, aquestes paradoxes, no? Ara no sé si ha canviat, però jo sé que a la meva època hi havia gent que es dedicava a cultivar droga als seus propis pisos. Vull dir, per això m'ho havien comentat, no ells, a través de tercers. Diu, mira, doncs tinc un veí que em diu que que la manera com fa de poder guanyar-se els diners és a través d'això. Hòstia, doncs, clar, no ho acabo d'entendre. Si tot és legal, perquè no tot és legal, saps? Però bueno. I, escolteu, no sé si podem parlar una mica de menjar, de gastronomia. Vale, i tant, i tant. Bueno, hi ha alguna cosa, has dit, respecte a tota la varietat que es troben allà, de tants països, sigui de l'Àsia com de bueno, Surinam especialment, perquè és una excolònia, però també de molts altres indrets del món. Ostres, jo t'haig de dir que a mi això em va sorprendre també i m'agradava molt el fet anàvem a menjar moltes vegades en restaurants turcs, indians, de Surinam. L'any passat vaig tornar amb la família i encara em vaig trobar amb molts més. Me'n recordo que vam anar a menjar en un nepalí del Nepal. I una cosa que també em va sorprendre, sobretot l'última vegada que vaig anar, és que vaig trobar tanta varietat, però també em va donar la sensació de que la qualitat havia augmentat. És a dir, que més o menys anessis on anessis, podies menjar bé, bastant bé, a preus raonables. No sé què en penses d'això, perquè igual tenim la visió encara de que, hòstia, a Holanda o països com Holanda es menja molt malament perquè no tenen una gastronomia pròpia, però a mi em dóna la sensació de que
s'han posat les piles, sí. S'ha alçat el nivell bastant, Sí, però és això, el que han fet és, bueno, la nostra gastronomia no és molt bona, perquè és veritat, és molt limitada, anem a importar-la. D'on la importem? Doncs de les excolònies, Surinam, Indonèsia, i clar, la gastronomia que han portat és molt bona. Allà a Rotterdam, no sé si encara ho fan, suposo que sí, feien a l'estiu, que és més o menys quan fa bon temps, tenien el Summer Festival, que és un festival bàsicament de tots els països, diguem-ne, latinoamericans, però també de l'est d'Àsia i així, on feien un parade, no? Llavors, allà, a part del parade, tenien tot el que era la degustació de xiringuitos, no? Petits xiringuitos a tot el carrer principal, on feien coses típiques de cada país. Clar, allò ho tenen incorporat ells a la seva dieta ja completament. I la veritat és que es menjava molt bé. Quan sorties fora d'aquests, diguem-ne, dels plats típics holandesos, tot el que era el menjar surinamès a mi m'encantava. L'indonesià també. Hi havia els turcs, que també, clar, tenen una comunitat turca molt gran, doncs també tots els turcs tenien una qualitat extraordinària. Tu te'n recordes que ja anàvem algun cop als turcs i eren molt bons. Vull dir, no, això, ja et dic, a mi em va sobtar, ho vaig entendre després, no? Quan dic, per què Surinam, no? Perquè, per exemple, em miraves després a restaurants espanyols o catalans i tots eren tapes i et fotien unes clavades que deies, i això? Clar, perquè nosaltres no som una colònia predominant allà. Llavors, aquests estan pensats pels guiris, però en general el menjar estava molt bo. A mi m'agradava molt. Quin plat holandès és més famós? Perquè jo, la veritat, ni idea. Bé, de famós tenen... N'hi ha? Sí, patates. sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha. Sí, tenen la patata bullides. No, sí que n'hi ha. Sí. Tenen un de famós, és com una espècie de crep, vale? Bueno, és molt semblant a un crep, el que passa és que és molt més gran i està fet principalment del component de farina que té és més gran. I amb això fan com una espècie de crep. I això és típic d'allà. Sí, els pannekuchen es diuen. I aquest és molt famós. Tenen un altre que és l'Stampot, però això també tenen semblant a Alemanya, que és com un puré de patata que li fiquen també trossos de porc i no sé què més. I això també és típic d'allà. A veure, ja et dic, per mi, el menjar holandès eren bàsicament snacks. Doncs tenien, jo què sé, una espècie de croquetes gegants, que es diuen croqueten, que allò està bo també. Els bitterbollen, que són com unes croquetes petitetes així en forma de rodona, que també es menjaven. Però això era bàsicament per snack. I després doncs tenien ja més cosetes de peix, una mica, almenys del que jo anava provant, que tot fregit també estava bo, però bueno, tot de deep fried, que jo que se t'agarrava les artèries. Però bueno. Però tota la part del surinamesa, per exemple, jo ja la considero un menjar típic holandès, perquè és quelcom que mengen allà també de manera més o menys habitual. Sí. Molt bé, molt bé. Parlant de menjar, m'està entrant una mica de gana. Clar, perquè allà quina hora és, tio? Pues les 3 i alguna cosa de la tarda. No has menjat encara? Després m'hi posaré, sí. No he menjat encara. Després m'hi posaré. Vale. Escolta, en David el tenim o ha desaparegut? Sí, està aquí. Estic. Vale. Estava escoltant. És que no tinc posat les imatges i no et sentia. Molt bé. Molt bé. A veure, jo tenia... Anava a preguntar-te alguna cosa. Era algo relacionat amb lo de les drogues, no? Bueno, ho trobo molt fascinant, el que l'Òscar comentava del fet de... És legal, però només és legal prendre-te-les. Ho trobo fascinant, perquè
Sí, molt bé, prendre-te-les, però les drogues han d'arribar d'algun lloc, no? I si està prohibit a tots els països al voltant teu, com se suposa que una cosa il·legal ha d'arribar al teu país, ha d'entrar al país, s'ha d'haver... És el que dius tu, no? És com una gris, com una cosa gris Sí, que és un, realment... és un contrasentit. Sí, és un contrasentit. Sí, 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 és un contrasentit. És un contrasentit i la veritat, això que volia dir. A mi em sembla que al final, oi que Holanda, em sembla que ho has comentat, no? Es va intentar posar les drogues més dures també, legalitzar-les o Sí. alguna cosa així, no? A I va sortir com Amsterdam, el cul, no? a Amsterdam van fer una prova pilot, pel que sé, on van intentar legalitzar la cocaïna i l'heroïna. I allò va sortir molt malament. Clar, perquè no, aquestes, diguem-ne que són drogues que tenen un component d'addicció molt, molt gran. I va acabar Això molt, ha molt passat, no, malament. als Estats Units, també? És que ho volia dir perquè em va passar... Em sembla que vaig llegir notícies. Que, no, als Estats Units o a Canadà. No sé si un A d'aquests, Canadà els pot ser, grans... sí, Oi que sí, a sí, Vancouver, Canadà. no sé on, que es van legalitzar i els hi ha sortit Sí, fatal, no? Perquè al sí, final sí. han convertit la ciutat en un pou de drogues i de drogadictes i tot això. Però, Sí, bueno. sí. És complicat. A veure, jo entenc el raonament per legalitzar les drogues blandes, les dures ja et dic, és molt més complicat, però el raonament l'entenc i em sembla correcte. És a dir, al final, bueno, doncs s'ha de veure quin és el guany i la pèrdua si les legalitzes o no les legalitzes, perquè si la gent continua consumint-les igualment, doncs... Però clar, en aquest cas és et deixo que les consumeixis, però no et deixo que les cultivis. Llavors, és del palest... Ja. L'únic que has fet és portar la màfia a portar-lo un pas enrere, no? Ara només és el transport. Abans era el transport i la distribució, ara només el transport, perquè la distribució ja és legal. Però bueno, Sí, no ho sé, a mi Sí, em jo fa com... la sensació que, perquè jo, per lo que sempre he vist i també visquent allà una mica m'ha donat aquesta impressió que els holandesos, o sigui, és gent, com dèiem abans, no? Que al final té bones idees, té molt de sentit del comerç, és gent que ja històricament han anat a explorar el món, han fet tant d'acords, vull dir que tenen una mica aquesta mentalitat. I jo no sé si paral·lelament a una intenció potser social de dir, hòstia, intentem trobar una solució a aquest problema i provar a veure si pot funcionar bé això, en el mateix temps, paral·lelament, també hi ha una intenció una mica més comercial, sobretot a nivell turístic, no? Perquè en realitat, vull dir, o sigui, hi ha moltíssim turisme que va a Holanda per això, per aquests motius. Eh, clar, el que no m'acaba de quadrar, com dèieu vosaltres, és que, ostres, en el moment en què ja prepares tot aquest sistema, fes-ho bé fins al fons. Fes que tota la part de producció també estigui regulada, no? Perquè així pots controlar la qualitat, pots controlar, pots intentar evitar que hi hagi sistemes de màfia o il·legals i a més pots obtenir molt més benefici per l'Estat, perquè si tots els passatges estan econòmicament subjectes i controlats, doncs, tot això que hi guanyes, no? Per tant, no acabo d'entendre perquè al final és com si es quedessin en un mig camí, en un mig terme. sí, jo això no ho sé exactament, Vull dir, entenc que han de tenir les seves raons, no? Però Mm. no... A mi em va sobtar això, però no vaig a entrar més a entendre per què no permetien el cultiu. Sí, sí. Però sí, bueno, són aquestes coses que et sobten, no? Vull dir, però ells quan venen aquí ja els hi sobten moltíssimes coses, no? Estan a dir, "A veure, aquests tios, això funciona." I escolta'm una Ha de cosa. ser... Digues, Ara, digues, David. no, perquè jo ara volia canviar una mica de tema, però no sé si tens alguna més a dir d'això, Manu. No, no, digues, digues. No, perquè ara, per exemple, canviant de tema, tancant una mica tot el tema de drogues i tal, et volia preguntar, Òscar, ara mateix, que hi ha
amb una mica de distància d'anys, has tornat a viure aquí a prop de casa, has estat treballant, la família, bueno, tota una sèrie de condicions. Tu tornaries a anar a Holanda, ara o en el futur? Clar, amb una perspectiva diferent, no? De la que ens has Sí, sí. explicat, de que No, vas... no ho descarto, no ho Et descarto. semblaria un lloc per dir, hòstia, pues, si ara anés amb la família, podríem estar de conya o no? Sí. Com ho Per la veus? família, ja et dic, per la família, Holanda sobretot està molt ben pensada. Hi ha tota una sèrie de prestacions que fan que sigui molt atractiu. De fet, allà el número de fills per dona és molt gran comparat sobretot amb aquí a Espanya o Itàlia, per exemple. I això és perquè hi ha tota una sèrie d'incentius que permeten que la dona, i, bueno, la família, però sobretot la dona, es pugui realitzar tenint fills, perquè clar, si tenir fills implica que no puguis fer tot el que tu vols fer com a persona, no? Vull dir, no ha de ser un o l'altre, vull dir, són completament compaginables. Aquest és un problema. Llavors, això a Holanda ho tenen molt bé. Tot el que és el, la protecció social està també molt aconseguida, vull dir, llavors no ho descarto, eh? És veritat que quan vaig tornar aquí a Barcelona deia, hòstia, per fi, uau, que bé, ja he pogut tornar i tal, però no és una cosa que digui ara mateix. Però com dic a Holanda, dic a altre lloc, però en principi Holanda que que ho conec, no em desagradaria. De fet, el meu fill gran està aprenent holandès. El va començar a aprendre allà i encara l'està aprenent. Vull dir, sí, sí. Hòstia, que xulo, això. Si no fos Holanda, on seria? Òscar, on t'agradaria viure? A veure, a nivell... Clar, jo estic pensant a nivell acadèmic, no a nivell de viure, perquè això ja és una altra història, però a nivell... Bueno, dona'm dues respostes. A nivell acadèmic, o sigui, Vale. com a professional, on t'agradaria anar? I com a professional retirat, on t'agradaria viure? A nivell acadèmic, tot el que és la part sobretot d'Estats Units està molt bé. Vull dir, les coses com siguin. Vale, que el tenen ara una persona, que el president, que diguem-ne que a nivell de ciència està ficant, per dir-ho d'alguna manera, una mica suau, està ficant molts pals a les rodes i això suposo que al final s'hi petarà per algun lloc, però a nivell acadèmic a Estats Units és el top en ciència. Això és així. Ara també és veritat que a Xina també s'han ficat molt les piles, però em dona que són molt més tancats a l'hora de compartir coneixements. És més, aquesta és la impressió que em dona, que és més d'extreure coneixements i no de compartir. Saps? Què tens tu, què em pots oferir tu i et dono diners, però et trec els coneixements. Vale? Això no hauria de ser ciència. Ciència ha de ser un procés d'interacció. I a nivell més de personal, la veritat és que no tinc una preferència de dir, mira, a països de l'est d'Àsia em tiren, de fer una temporada, de viure i de veure això, de veure altres maneres de pensar, perquè al final la cultura condiciona completament com pensem i crec que podria ser molt enriquidor. Però ara mateix és una mica complicat, diguem-ne. Home, a mi m'agradaria molt que et retiressis a Singapur. Singapur, si t'agrada la ciutat, jo te la recomano. I no sé com està el tema investigació genètica o això. Sé que és un país molt avançat en tema investigació, però no sé. I com que tu tens anglès, si consideres, a mi m'agradaria. Per lo menys tindria algú aquí per fer el mico una mica. Però bueno. No ho descarto, ja et dic. Ara mateix tinc la ment una mica més oberta per fer coses, Sí, així com fins ara, per qüestions familiars, volia estar més aquí, ara, malauradament, això ja no és el cas. Llavors, diguem-ne que estic pensant una mica més en el futur, fer això, fer sortir fora, fer estades per això, que en diuen anys sabàtics, coses d'aquestes, sí. Sí. Que xulo. Escolta'm, per cert, ara que ens explicaves que també el teu fill gran està estudiant holandès, que bueno, ja
quan va viure allà al principi ja l'estudiava. Tema llengua, perquè Holanda és un d'aquells països on suposo que afortunadament amb l'anglès pots sobreviure, treballar sense problemes. Però l'holandès, Holandès. segons tu, per exemple, algú que vulgui anar a Holanda, no? Si, clar, m'imagino que depèn de quant de temps penses quedar-t'hi, però creus que és una llengua fàcil, difícil d'aprendre, val la pena, no val la pena, per Clar, integrar-te bé? Com ho veus, això? clar, a veure, la llengua en principi està bé per integrar-te. El problema que hi ha, i que a veure, tal com jo interpreto, que potser estic completament equivocat, però jo vaig fer 3 cursos d'holandès per veure. Però el problema era que tu anaves, per exemple, al supermercat, intentaves preguntar qualsevol cosa en holandès i llavors ells ja veien que el teu holandès era macarrònic i directament ja canviaven a l'anglès. Clar, no et Llavors, donaven l'oportunitat de practicar-lo. però jo sé que això no ho feien de mala fe. És a dir, hi ha llocs on directament, si no parles l'idioma perfectament, ja diuen, no, pues, això no és el cas. Vull dir, jo sé que ells això ho aprecien, però per fer-te la vida senzilla ja et canviaven a l'anglès. Llavors, aquest és un hàndicap, perquè vull dir, al final dius, que punyetes, no tinc la necessitat d'aprendre l'idioma, i a nivell laboral, com que era tot ciència, allà tot Cristo parlava en anglès. A més, el meu cap, bueno, tu ja ho saps, el meu cap no era holandès, amb la qual cosa al laboratori només es parlava en anglès. I això fa que al final doncs, la pressió que tens per aprendre l'holandès sigui molt limitada. Al final varen fer amics, sobretot als cursos aquests d'holandès, varen fer amics que eren parelles mixtes, i la persona que, diguem-ne, la que van conèixer als cursos d'holandès era la que estava intentant aprendre holandès, perquè evidentment l'altra part de la parella era holandesa, i amb aquells quedàvem alguns cops i intentàvem fer xerrades en holandès i així, però per mi l'holandès, a nivell personal, és molt complicat. Té uns fonemes que són molt rars per mi, que dius, no veus que són diferents? Dius, no, és la U, no? No, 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 no. Escolta, ja, però sí, és igual, tio. Llavors, depenent de com dius o la paraula té un significat completament diferent. Clar, estaves dient-li una cosa, però què dius, tio, que això no. Diu, no, no. I llavors, al final, doncs, es fa complicat. Jo recomanaria que, si es pot, primer de tot, perquè si aprens holandès podràs aprendre qualsevol llengua del món. Això és segur. Vull dir, tens tots els fonemes aguts i per haver. Vull dir, menys el clic que tenen els hotentotes, vull dir, els tenen tots. Però més enllà, clar, sobretot a Rotterdam i així, la vida era molt fàcil amb anglès. A Leeuwarden és veritat que ja feien més èmfasi en holandès. Però allà a Leeuwarden també parlaven el Frisian. Hòstia, Llavors, i bueno, això, que és un dialecte? no, és una llengua diferent. És com el català i el castellà. És una llengua diferent. Sí, sí. Llavors el tenen allà també, a l'escola, però em sembla que tenien molt poquetes classes de frisi. Sí, sí, sí. No sabia que Holanda tenia diferents idiomes. Sí, bueno, de fet, fins i tot dintre d'Holanda tenen diferents dialectes d'holandès, sobretot segons l'àrea religiosa, no? Si és protestant o catòlica, si estan més a prop bueno, que evidentment estan a prop de tots els països perquè és un país molt petitet, però depenent d'on tenen més influència d'una llengua o d'una altra, sí. Sí, sí. Escolta'm una cosa, nosaltres li diem Holanda, no? Perquè és de com ho parlem, però en anglès és Netherlands. I Sí, és que no. si els hi dius you are from Holland, s'enfaden, no? Però Sí, sí. Clar, tu em pots explicar la diferència? Perquè jo no és molt fàcil. És com si a Catalunya, diguem, li canviem el nom i li diem Barcelona. I llavors a un lleidatà li dius, tu ets de Barcelona. Diu, com que de Barcelona? Jo soc de Lleida, soc català, en tot cas. Clar, diguem-ne que seria... Sí, seria com una ciutat. Exactament. Bueno, Holland... No és una ciutat.
Holland és com nosaltres tenim Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida. Oh, vale, vale, vale. Com una Una província. comunitat autònoma, una Ah, província. una província, exactament, són províncies. Llavors, Holland és una de les províncies que tenen. Però, clar, tenen un fotimer més, llavors que jo entenc, eh? Per això, sí, en principi hauríem de dir Països Baixos, Ok. Sí, sí, bueno, sí, sí. Països que Baixos és seria la Països oficial. Baixos perquè no tenen, bàsicament no tenen muntanyes. Vull dir, la més gran que tenen és a Maastricht, em sembla que allà, i té 300 metres o alguna així. Sí, Sí, sí. és curiós, perquè li diem Holanda. O sigui, Diguéssim. ells, per exemple, quan han de parlar d'Holanda, com ho diuen? Netherlands, són Netherlands. Netherlands, sí, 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 sí. Eh, però bueno, a veure, també ho entenen, no? Bueno, aquests del sud, que Deuen pensar, aquests espanyols són més totos que una sabata. no s'empanen de res i ja està, tu. Exactament. Doncs pues escolta, fem un recapitulem aquí, perquè jo no sé a quina hora heu d'anar a treballar vosaltres. No, Jo em puc estar aquí tota la tarda, és però no diumenge, sé vull dir, vosaltres jo... si... Hòstia, és Però, diumenge, eh? sí, Mira, no, jo tinc, no, per mi cada dia és tinc, el mateix. tinc torneig de, de futbol, del, De del, calcio. de calcio. No meu, d'en Queco. Sí, d'aquí una estona hauria d'anar tirant. Com Però superen anar allà a Itàlia els pares? Perquè aquí a Premià nosaltres el nen el vam treure perquè, vull dir, l'ambient era tan tòxic que vam dir no, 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 no. malament, malament. Aquí també hi ha... Bueno, m'imagino que depèn, no? Però en general, pares i mares, eh? T'haig de dir que a vegades m'he sorprès molt més de l'actitud d'algunes mares al públic que no pas dels pares. Perquè he sentit coses esgarrifoses. Però estic veient també que no és l'únic esport, on passa això. En altres esports i també en esport femení m'expliquen, bueno, ara la Mar també ha començat voleibol, encara no fa partits, però m'expliquen que es donen situacions per riure, bueno, per prendre-s'ho a riure. No, Bueno, Manel, qui has de fer recapitular una mica? Què volies fer? Una mica al punt, fins on, del que hem parlat, fins on hem arribat? bueno, sí, bueno, jo volia preguntar... Jo, com que per mi cada dia és el mateix, jo ni me'n recordava que avui era diumenge. Estava preocupat, dic, a veure si aquests dos acabaran amb problemes de la feina, però si d'allò que seguim, tu. Jo la mar de content, aquí amb vosaltres. Hòstia, però saps que qui té aquesta percepció del temps, en teoria és superfeliç i afortunat, Sí, sí, Ah, no? sí? és rotllo Diuen, puta. exacte, qui no té aquesta cosa de dir, hòstia, avui ja és dilluns, quina merda, sinó que per qui els dies són iguals, seria un indicador de benestar, de felicitat. Home, no sé, també és un indicador de que cada dia és el mateix. Saps? A l'Òscar segur que se'n recorda de la pel·lícula El dia de la marmota. Sí, clar, evidentment, tio. Jo no sé si tu, David, tu no ets tan friki com nosaltres dos, però No, no però sé sé si l'has quina és, vist, no? quina és. Sí, sí. Sí. Pues, jo crec que és un indicador també del dia de la marmota, perquè cada dia és el mateix. Sí que he de dir que a la feina així una mica més de busseig i tots aquests rotllos, s'agraeix molt el mal rotllo que et dona caps de setmana i setmana, saps? El jodidos mm, sábados ja no existeixen tant. Els diumenges aquests de dir, hòstia, demà he d'anar a treballar, veia merda. Això s'agraeix no tenir-ho. Això sí que ho he de dir. Però bueno. Bueno, és que moltes vegades al final és una mica, jo crec, almenys per la meva experiència personal, més lligat a quins horaris porta la família, no? Perquè a mi en el passat moltes vegades m'havia tocat treballar els caps de setmana i tenia lliure durant de dilluns a divendres alguns dies i jo estava de conya, en el sentit de que no m'afectava gens aquesta
aquesta cosa. A no ser que l'únic inconvenient era que no coincidia moltes vegades amb els ritmes familiars. Sí, Totalment, bueno, no sé. totalment. Sí, és una mica... Bueno, és de l'estar lligat, no? Potser una mica el rotllo aquest que dius de la felicitat, o què dèieu del Buda, de no sé què del Buda. De A puta, l'estar... tio. És l'obligació del... Hòstia, ara tinc que fer això. Hòstia, ara tinc que fer allò. Hòstia, això, hòstia, allò. Avui, com que estic de Rodríguez, avui em sento inspirat com el Buda. Pues mira, això que deies ara sabent que no corre pressa, bueno, no sé si hem de plegar, m'ho dius, no? Però si no, jo segueixo. Això que deies de l'idioma, de l'holandès, jo també ho veig molt amb el xinès. Aquí tenen les declinacions. No sé si es diuen declinacions, però ells quan et volen ensenyar xinès, la primera cosa que t'expliquen és que ja has de fer les síl·labes, tenen una pronunciació de cap a baix, cap amunt, amunt i avall, i quan t'ho expliquen et diuen, sí, sí, mira, escolta, sí, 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 i tu fas, has dit el mateix, has dit exactament el mateix, i diuen, no, és completament diferent. Això vol dir això vol dir això. I tu dius, molt bé, vale. I és impossible. Has de ser una persona dotada per entendre aquests tipus de detalls de la llengua. Suposo que a Sí, l'holandès et passava el mateix, no? sí, Aquests... els nens petits, clar, ells s'ho pillen, perquè, Ells ho però pillen, sí, sí, però... quan ja som més grans, diguem-ne que l'estructura mental que tenim és molt complicada. Fins i tot el nostre propi cervell fa filtres. Llavors, ho adapta tot, no? Dius, o sí, sí, o... I llavors fa flop. No, no, és la U que tu coneixes i punto, ¿vale? Vull dir, no... I Estem massa això és un viejos per problema. aquestes coses. Estem viejunos, sí, sí, total. Estem viejunos per aquestes coses. Tu així has après xinès, tio. No. Que va, que va. A la dona li vaig demanar a veure si em podia donar una mica de classes, perquè aquí el xinès obre moltes portes, no? Però ja et dic, mitja hora, a la mitja hora ja vaig donar-me compte que era impossible. És impossible. Ah, És igual, doncs escolta, deixem-ho estar. No, però, hòstia, ara que dieu això, el meu cas és molt diferent, perquè l'italià, evidentment, o sigui, es pot aprendre molt més fàcilment, però jo el que em trobo és que em reconeixen de seguida per alguns sons que sóc d'Espanya, no? O Argentina, també. Últimament em diuen molt. Hòstia, ets argentí? Perquè hi ha, no sé, tipus sons com la S, la Z, o alguna altra en particular que jo no sé, no hi ha manera de que a mi em surtin diferents, em surtin com s'haurien de pronunciar i de seguida m'enganxen, de seguida em veuen. I una sí, mica sí, suposo que és el que deies tu, Òscar, que el cervell tenim molta menys flexibilitat per adequar-nos i aprendre a pronunciar correctament o a distingir correctament d'aquests matisos, no? I totalment, totalment, sí. sí que jo ja a mi m'és igual, ja, que vida, tant se me'n fot que em diguin, no, tu no ets d'italià, no? Tu ets de... Perquè passa i passarà Jo, sempre, ja ho he assumit. jo amb l'anglès, per exemple, David, també tinc accent. I fa anys ja intentava allò que no se'm notés gaire, saps? I intentar fer la pronunciació bé. I al final arriba un moment que fas, tio, m'has entès, oi? Llavors ja està. Ja no tinc ganes ara de... Tinc accent? Pues vale, pues tinc accent, és igual. Mentre m'entenguis ja està bé. Perquè al final dius, igual. Molt bé, doncs escolta, què fem? Passem pàgina, invitem a l'Òscar a una xerrada de música o què? Què et sembla? Va, Hòstia, vinga, endavant, Sí, endavant. Òscar?
Mira, Òscar, nosaltres ens hem fet unes llistes, que per cert jo no la tinc oberta, per variar, i ens recomanem, al final de cada podcast, ens recomanem una cançó per escoltar-la pel podcast següent. I escolta, i on Sí, tinc jo? Bueno, és diguéssim igual. també que ha de ser, en teoria, una cançó o un grup que no sigui massa famós o que coneguem, no? Ahà. Hi ha cançons que tothom coneix i són molt guapes. Hem d'intentar trobar alguna cosa que l'altra persona no conegui. Per cert, Manu, jo la meva llista la tinc aquí, eh? Sí, sóc jo, David, que no me'n recordo mai de posar la llista. No, mira, Parla'm, digue'm, vas escoltar cada capítol, Òscar, ens recomanem... Jo Ahà. intento recomanar una cançó a en David que no se sàpiga i ell me'n recomana una a mi que jo no sàpiga. Llavors, la setmana passada, la setmana que vam fer l'últim podcast, jo li vaig recomanar a en David que era una cançó dels Bee Gees. La vas escoltar o què? sí, i tant, i tant. Dels Bee Vale, Gees. vale. Sí, perquè li vaig recomanar no sé si tu l'has escoltat, una cançó que es diu Islands in the Stream, Segur que sí que l'he no? escoltada, perquè a mi els Bee Gees m'agraden Seguríssim. molt. Bueno, vale, pues és una cançó que li van fer per la Dolly Parton i que és que la va... Bueno, David, l'has escoltat? Saps L'he qui és el escoltat. cantant? Sí, Vale. sí. Hòstia, Digue-li a la... evidentment, és una cançó que nosaltres l'hem sentit mil vegades gràcies al gran Tomeu Penya. Ah, sí? Aquí està. Sí, és la cançó famosa d'en Tomeu Penya. I jo quan vaig escoltar l'original vaig pensar, hòstia, però si això és una cançó d'en Tomeu Penya. Obviously no era una cançó d'en Tomeu Penya. En Tomeu Penya la va copiar, no? Bueno, la va copiar legalment, La va suposo, no? adaptar, sí, Però, sí. sí, però a mi em va fer molta gràcia Tens i també gust, una d'això? mica de ràbia. Bueno, escolta, senyor Tomeu, si ens escoltes i la cançó és teva originalment, perdó. Però a mi em va fer una mica de ràbia, perquè el col·lega es va fer famós amb una cançó que no és seva. Però bueno, també em va fer gràcia, no? Perquè vaig dir, Això hòstia, mira, passa el moltes mític, vegades. el mític Tomeu, el mític Tomeu. I això, i no Pedres trobo dins la d'un llista. riu. Sí, i no trobo la llista. I bueno, en David em va recomanar una cançó que realment és molt teva, David? He de dir Sí. Jo que la vaig cançó aquesta... tirar cap als extrems meus. Sí, sí, sí. Ja t'ho vaig dir, et vaig advertir. Quina por. Sí. No, li vaig recomanar una cançó que es diu I Don't Wanna Hear It, de Minor Threat, que és un grup hardcore de no em facis riure, de principis del moviment hardcore que va sorgir justament molt lligat amb el moviment punk, o sigui, finals dels 70, principis dels 80. Però, bueno, per fer-te sentir una cosa diferent que a mi m'agrada molt. No sé si l'has escoltat, què en penses? Oh, Igual sí, no la... Vull dir, si la piqueu, no podem, no? Posar No, crec que, cançons. crec que no podem posar cançons, però la pots escoltar després, ja t'ho enviem, si vols. sí, envia'm el link, please, perquè segurament que l'he escoltada, sí. Hòstia, tio, hardcore, David? Sí, o sigui, escolta, aquella cançó va ser... Bueno, hardcore. He de dir que en David em va destrossar amb aquesta cançó. O sigui, jo aquest cop intentaré buscar-ne una que també sigui potent com la que em va donar ell. Hi ha I una si vols, també ens xitxos. pots... I si així de memòria ens en vols recomanar tu una, també... Que sigui... Clar, però és que les que jo conec són molt Ha de ser, comercials. ha de ser algú que no sigui comercial. No, llavors és complicat, és complicat. Bueno, David, jo et recomanaré, mira, una que Va, és super hardcore, que és
Everybody Loves Somebody, d'en Dean Martin. Hòstia, però aquesta, tio, aquesta no, aquesta és Tu te comercial la saps? també. Tu te la saps, David? Sí, jo crec que sí, Yeah. sí. Bueno, vale, va, doncs busquem-ne una altra. A veure. Mira, si vols, mentrestant, jo et faig la meva recomanació, Vinga, va, fes-me la que recomanació. és d'un artista que és molt conegut, Paul Simon, Simon and Garfunkel. Sí, Paul Simon, sí. Però aquesta la va fer ell en solitari. Jo és una cançó que l'he escoltat 1000 vegades, com a mínim, i sé que l'escoltaré 1000 més, almenys, perquè a mi m'encanta, em flipa. Jo crec que és una d'aquelles cançons que no us passa, que a vegades hi ha cançons que dius, hòstia, aquesta cançó és fantàstica, genial, i no segueix cap estil concret, no? O sigui, són peces que són úniques i que, bueno, són molt ben parides. Eh, és una cançó que es diu Me and Julio Down by the Schoolyard. No No sé si la conec. coneixeu. No. Vale. No. M'alegro. N'han fet moltes versions. De fet, jo la vaig conèixer gràcies a un grup punk que fa versions, fa covers. Però després la vaig, evidentment, escoltar de l'original d'en Paul Simon i a mi em fascina. És una cançó xulíssima. O sigui que us la deixo perquè l'escolteu, a veure què en penseu. Jo de Simon, hi havia una que també que m'agradava molt, que era... espera. You Can Call Me All. Aquesta m'agrada molt. You Can Call Me All, la coneixeu? Crec que l'he sentit, no me'n recordo molt bé. El videoclip és brutal. Vull dir, si podeu veure el videoclip és superdivertit. Sí. Molt bé. La posarem. Nosaltres el que fem és, quan pengem els vídeos, posarem en els comentaris o en el resum del vídeo, posarem els títols amb un link perquè la gent pugui anar, perquè si no... La posarem la teva. I, no sé, mira, ara he trobat la llista. The Beagles, David, una cançó que es diu Manic Mondays. Aquesta sí, aquesta és... Aquesta l'Òscar se la sap, també, no? Sí. No em sona. Per al títol, almenys, Aquesta. Va. Bueno. Com has dit? Posarem aquesta. Manic Mondays. Manic Mondays, The Beagles. Manic Mondays. Va, me l'escoltaré. Vinga. I per acabar, jo sé que no volem acabar, perquè a l'Òscar, hòstia, podem convidar-te un altre dia, perquè al final hem acabat parlant de poca cosa. Podem parlar de mil coses. Exactament. Lo normal, no? Hem parlat d'Holanda perquè era el tema, però, per exemple, no hem parlat quasi res del que fas, de la feina teva. Exacte. Mira, jo això... Mira, això és el que... En David, en realitat, quan va treure el tema de portar-te tu en el podcast, una cosa que, si no me'n recordo malament, em comentaves, era el tema universitari, no? Professional. Hi havia aquesta idea de com els mons són diferents en els diferents països i al final no hem parlat gaire, no?, del tema aquest. I parlar-ho un altre... Absolutament, i coses més concretes de la teva feina, perquè, nosaltres, de fet, no t'hem presentat en absolut, però, hòstia, tu ets com es diu? Un researcher, no em ve la paraula en català, un recercador. Un investigador important. O sigui, tu has publicat molts articles, has fet recerca en temes superinteressants de genètica. Vull dir que un altre dia podíem aprofundir tot això. Crec que és... hem parlat de collonades, diguéssim, i no hem parlat de coses sèries. No, això és una collonada, també. Vull dir, a més, això és perillós, perquè, clar, com que jo quan parlo de la feina, quan parlàvem amb els pares, igual, és el típic que preguntaven, què estàs fent? I els dies, no? Començava a explicar allà, i dèiem, vale, va, deixeu, menja't els macarrons, no? Sí, va bé o no?
Vale, no em donis la turra. Va, clar, és una cosa que normalment la gent no pregunta, i quan pregunta és el per què pregunta, saps? Però bueno, un dia tornem a fer, Quan un vulgueu, episodi jo i encantadíssim, home, només faltaria. d'aquests Sí, sí, temes. sí. Molt bé. I una altra cosa que ens estàvem oblidant. Nosaltres Sí. volíem fer una mica a l'Òscar realment no feia falta cap tipus d'incentiu per portar-lo en el podcast, però quan pensàvem en el futur, no? I dèiem, hòstia, hi haurà gent que potser no coneixem gaire i tenir un incentiu perquè vinguin. Havíem pensat, no?, de que cada persona que vingués, pues, al final del podcast deixés un link per fer com donacions en alguna causa especial Molt bé. que pot ser molt variada, no? Jo, per exemple, pensava si algú que jo conegui del món del busseig bé, a lo millor pues, posa el link de, jo què sé, de Greenpeace o de Sea Shepherd o el que sigui, no? Dependrà de la persona. I no sé si en David t'havia comentat ja Sí, i si tens alguna... m'havia comentat, sí, sí. Sí, pues, escolta, pues, digue'ns la teva idea i Sí, de què va. jo us dic amb el que jo estic col·laborant, vale? Bueno, com sabeu, ha tingut la mare malalta i llavors a la Vall d'Hebron tenen una fundació que és de recerca en la qual tu pots fer aportacions, vale? I aquestes aportacions van directament pels investigadors de la Vall d'Hebron. Llavors tenen tota una sèrie de programes doncs això, per desenvolupar nous medicaments, per fer assajos clínics. Tot això, evidentment, comporta una gran quantitat de diners que es necessiten, bàsicament, ja no només pels reactius, sinó també per tota la gestió, per generar tot l'estudi. Són estudis que realment són molt complicats a nivell de gestionar. I la Vall d'Hebron, a part de totes les, diguem-ne, beques que poden aconseguir a través de diferents sistemes de recaptació de diners, no? Doncs a partir de l'Estat, de la Generalitat, a nivell europeu, tenen també la seva pròpia fundació. I en aquesta fundació, doncs, els diners que recullen van pels investigadors de la Vall d'Hebron. Jo crec que és una iniciativa que està molt bé, que és molt interessant. Llavors es diu la Fundació Vall d'Hebron per la recerca. Ja us passaré el link. Sí, passa'ns el link i el posarem també no sé com es diu, la descripció, no?, del vídeo. Sí, qualsevol aportació, per petita que sigui, és important, sobretot en ciència, ja et dic, estem llampant. Si podem aconseguir... Òscar, t'he de dir, siguent honestos, que no sé si molta gent mirarà aquest podcast. Hem de ser realístics. Sí que hi haurà molta dona i algun home que voldrà mirar el podcast perquè tenim en David Soler aquí i això pesa, però vaja, es compensa una mica, no? Perquè si m'han de mirar a mi, llavors faran, hòstia, haurem de cobrir la meitat. Mira, si cobreixo així la meitat de la pantalla, llavors vale. Seran segurament familiars i amics propers. Doncs això ja està bé, tu. I esperem. Ja està bé. Sí, esperem. Això és el boca a boca. Vull dir, quan comenci ja veureu. Vull dir, ara haureu de portar gent realment interessant, no penya com jo. Vull dir, gent important que hagi estat pels mons i ja veureu. Heu d'aconseguir una superestrella, tu. Sí. La Rosalia, tu. En Pep Guardiola. El següent és en Pep Guardiola. Molt bé, veus? Bueno, els dos som calbs i tenim barba, vull dir que això... Mira, estèticament ja hi som a prop, eh? Podríem haver fet una mica així d'allò, amb tots vosaltres, Pep Guardiola! No, i ara, escolta, de veritat, moltíssimes gràcies. Jo, al final, estic content perquè, principalment, com deia al principi, perquè m'ho he passat bé. Jo crec que és l'objectiu principal de fer qualsevol cosa, en general a la vida. Molt guapo. O sigui que estic crec que estem molt contents de com ha anat, d'haver-te tingut aquí un rato amb nosaltres. Repetirem, segur.
inclús repetirem fora de gravacions, I tant, i tant, i perquè s'ha tant, de i tant, i tant. fer més xerrades com aquestes. Sí, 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 sí. Molt bé, guapos. Molt Doncs bé, m'ha agradat guapos. moltíssim veure-us. Estem en contacte, vale? Una abraçada molt, molt gran als dos. Cuideu-vos moltíssim, vale? Molt I bé, tu això, també. estem en contacte, eh? Tu Molt bé. també. Vinga. Una A abraçada tots, gran. Gai. Adéu, guapos. Adéu, Adéu. adéu. Cuideu-vos. Adéu, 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 adéu. adéu, adéu. Cuida't.